El Consell de l'Illa passa a ser el titular del contracte que havia estat signat quan el Consell era d'Eivissa i Formentera. A més, s'incrementa el cànon de transport de residus que passa de 109 euros per tona a 138 euros. Amb aquest increment es milloraran les instal·lacions de l'abocador de Canaputxa. El ple, però, continua demanant que sigui una institució suprainsular la que es faci càrrec del sobrecost del transport dels residus. L'antic contracte estava fet pel Consell d'Eivissa i Formentera Antic i ara el que es fa constar és que hi ha els dos consells implicats amb responsabilitats per part de cada consell. I això és el que hem aprovat avui. I també s'ha desbloquejat tot un tema d'inversions a la planta de l'abocador de Canaputxa per tot el que són plantes de triatge i millor aprofitament de residus. Les cases de transport de residus a Eivissa té que ser una administració suprainsular la que es faci càrrec d'aquest transport. Així ho preveu el règim especial de Balears que hi ha vigent, així ho preveu la llei de residus nacional i és algo que nosaltres hem demanat i seguirem demanant en el govern balear i en el Ministeri de Medi Ambient.